no se sap encara. És el cas, per exemple, d'Àlex Moreno, que acaba contracte. I alguns, com és el cas de Núñez, pot ser una nova etapa professional. Tothom pendent de Dudu Awate, company i amic del portugués. Jo creo que Dudu queda al club, si solamente se estuvo parlante, pues es una persona que conoce el club y solamente queda ser el mejor por el club. Cuanto más rápido estén las cosas decididas, pues tú puedes tomar decisiones, ¿no? Darrera jornada Son Bibiloni, comença l'estiu. Bones vacances a tots. Igualment. Bones vacances. Igualment. Escolta, tornem a veure per aquí o no? Home, espero que sí. Jo tinc contracte i he estat bé i segur que ens veurem. De matí de comiats i converses, Tomer Hemet encara no ha renovat. Sobre la gespa també es parlava del futur. Núñez amb Pep Alomar o Pep Lluís Martí. Abans, el mallorquí, juntament amb Alejandro Alfaro, ha brillat sota pals. Dia també per lluir les promeses que s'havien realitzat en cas de salvació, com Jaume Colombàs, treballador del club, que ens ha mostrat el carrapat, fruit d'una aposta. Menos mal que no em pujà, que vaig dir que publicaria una foto amb bollet si pujàvem, eh? I a forma...